A Jerusalem, Anno Domini, cada jugador representa una de les comunitats seguidores de Jesús de Natzaret que volen col·locar-se a prop dels seients de Jesús i dels seus apòstols durant el Sant Sopar. Per aquest tutorial preparem una partida de 3 jugadors, per tant seguirem tots els passos i espais destinats a 3 jugadors. Primer col·loquem el tauler al mig de la taula per la cara de 3 i 4 jugadors. Al ser una partida de 3 jugadors tapem amb fitxes de 2 espais de cada ubicació, desert, muntanya i llac. Després posem la fitxa de Jesús al centre de la taula del Sant Sopar. Posem els 12 apòstols a la seva zona d'inici del tauler central, cada un d'ells en un espai del color que li correspon. Agafem el seguidor del color que no juga i els posem en aquests espais. Barregem les fitxes de símbols d'ubicació cap per avall i en col·loquem una a cada espai de les 3 columnes de símbols cobrint els símbols impresos al tauler. Agafem la pila de cartes de Mahane. Barregem totes les cartes i formem una baralla i revelem les dues primeres. Barregem la pila de cartes d'any 33 i les posem aquí. Barregem les 6 fitxes de sentència al Sanedrí i les col·loquem boca avall a l'atzar en els 6 espais del marcador Sanedrí. Després de posar-les, els revelem. Posem la fitxa del Sanedrí a sota del trac corresponent. Ordenem les paraules per tipus i per puntuació. Les que tenen menys punts van a sota i a sobre queda la que té més punts. Les posem als seus espais corresponents per ordre. Formem una reserva general de denaris i fitxes d'ofrena. També fem una reserva de recursos on deixem les pedres al costat del desert, els pans al costat de la muntanya i els peixos al costat del llac. Cada jugador tria un color i agafa el seu tauler personal, tots els seus seguidors, la seva pila de 10 cartes inicials i les seves fitxes de puntuació i les seves 8 fitxes de favor. Formem i barregem una baralla amb les cartes inicials al costat i deixem al costat vistes les fitxes de favor. Cada jugador agafa també una fitxa d'il·luminació i també agafa una fitxa magatzem bloquejat i cobrint l'últim espai inferior del magatzem. Posem el marcador de favor de cada jugador al principi del corresponent trac. Al magatzem posem una fitxa de cada recurs i una ofrena, posem un seguidor a una cantonada al Sant Sopar, posem 4 seguidors a les ubicacions, un al desert, una a la muntanya i un altre al llac, i el quart va a qualsevol de les 3 ubicacions a elecció del jugador. Entreguem 4 monedes a cada jugador i decidim el jugador inicial com sigui. Llavors el segon jugador en ordre de torn rep una moneda més i el tercer en rep 2 més. Després cada jugador posa el seu marcador de punts en la seva posició d'ordre de torn. I finalment cada jugador roba 5 cartes a la seva baralla i ja podem començar una partida. En una partida de Jerusalem, el jugador realitza un torn fins que es desencadeni el final de la partida. El final pot ser provocat per que el marcador de Sanedrí arribi de manera natural durant la partida al final del seu trac o que un jugador posi el seu últim seguidor en un espai del Sant Sopar. Cada torn de cada jugador ha de realitzar les següents fases. La primera fase consisteix en jugar una carta de la mà, que la posa un dels seus 3 espais per cartes del tauler personal. Si ja hi ha cartes en l'espai, aquesta es posa sobre de l'última jugada, sempre deixant vist la localització que s'ha jugat a l'anterior. Després resolem les accions associades a la carta, sempre per ordre. Primer les accions de la ubicació de la carta, el que el jugador activa la ubicació de la carta jugada, que pot ser el desert, muntanya, llac, que en aquests casos el jugador obté tants recursos com seguidors tingui en la ubicació. Pel que fa al mercat podem fer dues coses. Podem comprar o vendre recursos. Els preus de compra-venda són sempre els mateixos. O com a alternativa podem comprar una carta de Mahane per un denari. I també tenim el temple. Allà podem enviar seguidors del magatzem dels jugadors a les ubicacions. Poden enviar tants com vulguin o puguin. Per enviar-los al desert val un denari cada un, a la muntanya 2 denaris i al llac 3 denaris. Recordem que el màxim seguidors que pot tenir un jugador en una ubicació és de 3. Si no hi ha espais disponibles en l'ubicació, el jugador actiu pot treure un seguidor rival, pagar els diners al rival i un denari més a la reserva general. El seguidor rival torna al magatzem del rival. Si no hi ha lloc, el rival ha de fer lloc descartant recursos. Un cop activada la ubicació, es poden activar les accions de seguidor. Les inferiors de la carta es poden resoldre totes o algunes d'elles. L'ordre de resolució de les accions ha de ser sempre d'esquerra a dreta. I com a excepció, un cop per partida, els jugadors poden renunciar a jugar una carta i descartar la seva fitxa d'il·luminació per aconseguir un dels 4 favors dels apòstols. Aquests favors els veurem més endavant. La segona fase consisteix en visitar un apòstol. Si el jugador vol, pot resoldre una de les seqüències d'apòstol que tingui completes. La tercera fase, si el jugador vol, pot comprar una carta Mahane pagant 2 denaris. Pot agafar la primera de la baralla o una de les dues cara amunt. En reposa de noves després de la compra. Aquesta compra és addicional a altres compres o accions d'obtenció de cartes de Mahane realitzades durant la fase d'accions. I la quarta fase, el jugador reposa la seva mà amb noves cartes. El jugador roba fins tenir-ne 5 a la mà. Si en té més de 5, ha de descartar-ne. Si en descarta de les seves, aquestes van a una pila al costat. Si són de Mahane o d'any 33, van sota les respectives baralles. Si un jugador no té cartes per robar de la seva
baralla ha de formar una nova amb les descartades. En el cas que un jugador tingui més recursos que espai en el magatzem, aquest és el moment que el jugador ha de descartar-ne fins al seu límit. Si un jugador obté recursos o cartes durant els torns dels altres jugadors, aquests podran fer servir en el seu torn i només al final del torn és quan tenen que actualitzar la seva mà i el magatzem. En Jerusalem trobem tres maneres diferents d'obtenir punts de victòria. Tenim els punts immediats que s'indiquen amb el pentàgon groc, els punts d'apòstols que s'indiquen amb un cercle verd. Aquests punts s'obtenen quan un jugador resol una seqüència concreta de cartes en el seu tauler personal. I després tenim els punts que es sumen al final de partida que tenen el símbol d'un triangle lila. A continuació explicarem les accions de seguidor que es poden dur a terme amb les cartes jugades. La primera seria escoltar una paràbola. Aquesta acció simplement els jugadors han d'agafar la loseta de paràbola superior amb el nombre més baix que encara no tingui el jugador en el seu tauler. Per poder-la agafar ha d'haver tant seguidors en el Sant Sopar com el nombre de la loseta. Si al posar la fitxa paràbola tapen un benefici, aquest l'obtenen. Anar al Sant Sopar. El jugador escull un espai del Sant Sopar i posa un seguidor de la ubicació on hi tingui més seguidors. Paga els recursos que hi ha als marges del Sant Sopar i si tapa una bonificació, l'obté o la refusa immediatament. Les icones de Sanedrí no es poden refusar i s'apliquen sempre. Després, si el jugador vol, pot agafar una fitxa d'ofrena al seu magatzem. Aquestes fitxes, quan s'obtenen, es col·loquen al magatzem de cada jugador i ja no poden ser descartades. Després tenim l'acció de ser convidat al sopar. Aquesta acció és igual que anar al sopar, però sense pagar res. Després tenim l'acció de fer un favor. Aquesta acció segueixen els següents passos. Primer el jugador tria l'ofrena i l'entrega al jugador de destí. El jugador que rep el favor aplica l'efecte immediat. Si pot, el jugador que rep la fitxa se la queda cara avall amb el símbol d'ubicació, que ho pot utilitzar per resoldre una seqüència d'apòstol. El jugador que ha donat l'ofrena roba una carta d'any 33 i avança un espai en el marcador de favors, rep els punts de victòria i si hi ha un benefici addicional també, com per exemple retirar la fitxa del magatzem bloquejat. Acció de convocar un seguidor. Aquesta acció, un jugador pot col·locar un seguidor del magatzem en una ubicació. Els jugadors només poden tenir 3 seguidors en cada una de les ubicacions. En aquest cas, no han de pagar res, a diferència del temple. Canviar de lloc. Els jugadors poden moure un dels seus seguidors que ja estiguin al Sant Sopar a un altre espai buit. Activa la bonificació com de costum. Redistribuir. Aquesta acció permet, tal com diu, redistribuir les cartes jugades al tauler del jugador. El jugador les treu totes i les torna a posar com vulgui. A més, si vol, pot descartar-se'n fins a 3 cartes. L'Assemblea del Sanedrí. Aquesta acció fa avançar simplement un espai a l'indicador Sanedrí. I per últim tenim les accions d'obtenir denari, recursos i cartes de Mahané i cartes d'any 33 de forma directa. Com hem explicat, després de la fase d'accions, els jugadors poden visitar un apòstol. Per visitar un apòstol, el jugador ha de tenir resolta una seqüència al seu tauler de jugador. Per tenir una seqüència resolta, el jugador ha de tenir un espai de cartes única i exclusivament les cartes amb els símbols col·locats seguint el mateix ordre que la seqüència en vertical que indica la combinació al tauler central. Una altra manera de resoldre una seqüència pot ser mitjançant fitxes de favor rebudes a altres jugadors. Cada fitxa substitueix una carta i es considera que sempre està ben col·locada en la seqüència. El jugador agafa el primer apòstol del color corresponent i el posa a la taula del Sant Sopar, un dels espais reservats pels apòstols que ell vulgui. Després el jugador obté l'agraïment de l'apòstol. Els apòstols liles permeten efectuar una acció immediata de ser convidat al sopar. Els taronges poden activar immediatament una puntuació de l'espai on es posa l'apòstol, tal i com es faria al final de la partida. L'apòstol blanc permet intercanviar posicions un seguidor del jugador per un seguidor d'un rival, sense reactivar bonificacions. Judes dona 5 denaris al jugador. Després el jugador obté els punts de l'apòstol indicats a les cartes de seqüència. Finalment el jugador neteja el tauler personal, descarta les cartes utilitzades a la seqüència i també les fitxes de favor. Quan tots els apòstols estan col·locats d'un tipus, els jugadors poden seguir fent seqüències, obtenint els punts de victòria però sense rebre el favor dels apòstols. Quan tots els apòstols estan a la taula, hem d'aplicar les següents normes. No es poden utilitzar fitxes d'il·luminació. Totes les fitxes de sentència al Sanedrí que quedin per resoldre es retiren. Al començament de cada torn de cada jugador, el Sanedrí avança un espai. Llavors, com hem explicat, el Sanedrí va avançant a mesura que avança la partida. Quan aquest indicador arriba a una fitxa sentència al Sanedrí, es resol immediatament. Cada jugador calcula els punts que obté segons el que indica la lloseta. El jugador que ha fet arribar al marcador a la fitxa obté tots els punts i li resta la meitat dels que obtindrien. Quan esdevé al final de la partida, de formes que hem explicat, procedim a la puntuació final. Cada jugador haurà de comptar el següent: punts per les llosetes de paraules. Com més en tingui, més punts tindrà. Llavors puntuem el Sant Sopar. Aquí cada jugador obté punts per seguidors. Mirem ortogonalment on estan situats i a quin apòstol o a Jesús veuen ortogonalment. Si estan al mateix costat que ells, obtenen tots els punts. Llavors el següent seguidor ortogonalment obté un punt menys i així successivament. Amb Judes puntuem en negatiu. Després obtenen un punt per cada fitxa d'ofrena al seu
magatzem i també si mantenen la fitxa il·luminació, que són 5 punts, i el jugador amb més punts guanya. Fins aquí el tutorial Flash Express d'aquest gran joc. A reveure!